En el menjador de la casa on vaig néixer hi ha dos miralls, cara per cara. El més gran és part integrant d'un armari alt i massís. El segon, de caire mural, senyoreja a l'altra banda de l'estança. Era davant del primer que els clients s'emprovaven els vestits, americanes i pantalons acabats de filbestar. S'hi miraven i remiraven, gesticulaven de manera insòlita i fins feien contorsions ridícules. Mon pare entreobria la porta de l'armari amb la cautela pròpia del mag per tal que poguessin gaudir de la vista del dors fins llavors ocult. He crescut, menjat i dormit entre dos miralls. Ells m'han vestit i m'han obert un espai a l'infinit.